posem a Sant Isidre el Labrador, el que he preparat és un programa en cançons populars. Vegeu que n'hi ha, si mireu el programa que teniu per ahir, teníem una cançó popular d'un país de fora i una cançó popular de per ací. N'hi ha italianes, n'hi ha franceses, n'hi ha brasileres i de València, de Galícia i d'Astúries i de més llocs d'Espanya. Només vos desitgem que vos agrada el concert i que se ho passeu bé.
que veïn un poquet i fa molta calor. Fins ara hem cantat cançons d'amor, de desamor, de barraleig, de moltes coses. I una que no està en el programa, que l'anem a cantar també, parla de l'enyorança, de la morriña que senten els brasilers quan se'n van fora del seu país. I parla d'una rosa amarella, que és una rosa groga, que els li tenen molta estima allí. I llavors parla de que la rosa amarella, quan ell se'n va, necessita que li donen un llençol per a torcar-se de llàgrimes perquè té ganes de tocar. ¿Vale? I això que no està, rosa amarella i després les altres. Oh,
original de la cançó, no el que se sent per ahí. I anem a cantar ja l'última, que és una cançó galega. No és una munyeira, però quasi és una munyeira. I podria quedar-nos a cantar més, però després també hi ha una missa i cada cosa té el seu temps. Gràcies.